Aquest recinte, el 528, ha acollit aquesta passada nit una de les celebracions més esperades de l'any. Ha estat l'aniversari de Cocoon amb totes les entrades venudes, un èxit de públic del que han pagat les conseqüències als veïns d'aquesta tranquil·la zona residencial de Can Bonet, que han patit tota la nit problemes de sorolls, el col·lapse total de trànsit i també comportaments incívics. La festa va arrencar a primera hora del vespre amb centenars de vehicles i persones omplint els estrets carrers del barri. Van prohibir als veïns concentrar-se per protestar pels problemes que els causa l'establiment per celebracions com aquesta, que s'allarguen fins al matí següent. Que viviendo por aquí, los niños duermen, hay mucho ruido, se despiertan por la mañana que dice que han escuchado todo. Se ponen afuera, hacen botellones y lo más asqueroso es lo que hacen por la calle, peor de los perros. Es demasiado para un barrio familiar, digámoslo, ¿no? I ara, mira, sortint de casa, n'hi ha vòmits, n'hi ha pipis per en terra i bueno, i la gent pues, cridant per els carrers i la música que sentia fins bastant tard. No sé quina hora era, però era tard. Tres boixos, un bebè i més difícil dormir. Tirant botelles per en terra, gots, ho deixen tot de les que portes cotxe i molta crida i molt de descontrol. Expliquen que tant la policia local com la Guàrdia Civil varen tardar molt en arribar i van fer diversos controls als assistents. Els serveis de neteja s'afanyaven a primera hora per eliminar els últims rastres de la festa als carrers de Can Bonet.